Hostia. On València toca el mar, on les aigües del Mediterrani acaronen la terra. Trobem els barris amb sabor a salobre, els barris que per sectors disfruten de la nostra festa gran, amb la passió que desperta la València marinera. En Canyamelar, Grau Nazaret, Camins al Grau, al Girós o Malbarrosa Cabanyal Veteró, trobem l'essència de la València que durant anys va ser parada obligatòria a tants comerciants que per ací passaren i que ens definiren com a poble. I la València més avantguardista, que mira al món i atrau turistes per visitar els nostres museus més il·lustres. Protegint els barris i la seva gent, la tenim a ella, a la verge submergida dels desemparats, que des de les aigües ajuda i guia els pescadors per a que mai es troben desemparats. Per això li fem ofrenes per a que, com sempre, no es falli mai. Ell és la Regina, que contempla les meravelles que guarda el nostre benvolgut Mediterrani. Una vida plena de riquesa i diversitat que conviu a les aigües.
regina que brilla baix el mar. Anem a les regines de les nostres falles, les falles que conformen la Federació Agrupació de les Falles del Marítim, que brillen a cada racó on van. Benvinguts i benvingudes a la seva exaltació. Molt bon dia. Bon dia, falleres majors i falleres majors infantils, presidents i presidents infantils, estimats autoritats presents, volguts fallers i falleres del Marítim i de tota València, amics i familiars que avui ens acompanyen. Benvinguts a l'exaltació de falleres majors de l'agrupació de falles del Marítim. Agraïm també, com no, la veu de Rafa Martín Monforte per l'haver-la ficat en el vídeo inicial. Gràcies, Rafa. La majestuositat... És una broma, no? Espera't un poquet, per favor. M'estic ficant molt nerviós. Com que m'he confós, ja es comença a ser. Falla setmanes, ja, fa temps. Gràcies. Falla setmanes, els presidents van aprovar que això era l'exaltació dels representants del Marítim, no de les feies majors. Hola, què tal? Com va? Que matí, La porta, la llum, l'espera. És que som nuevos. Espera, sí, està bé, està bé. Mira, pot ser lo de que no ploguen falles. La pandèmia ha acabat. Desitgem bones falles 2020. Sí, crec que tens raó. No passa res. És que havia agafat el guió de 2020, però no passa res, eh? No passa res, això ho arreglem en seguida. Jo què sé, podem improvisar-nos sobre la marxa, no? Anem a començar bé. Per favor, podeu ficar-li el micro a Paloma? Si no, me callo, no passa res. Enxufa-lo, espera. Ara sí que té llumeneta. Hola. Hello? Nada. Bueno, passa res, sí, arrima, Mira, doncs anem a arribar, comencem bé. Te toca a tu. Mira, jo porto un matí ja per al suïcidi, no passa res, anem a improvisar. Tenim que fer, no sé, una exaltació, pues tranquil·lita, així. Com començaries tu? Va. No sé, jo quizá a lo millor... Crec que se podien parlar de com este any és nou i estem pagant la novetat, perquè ho saps que estem pagant la novetat. Este any és nou, podríem parlar, pues, de si l'estem, de la Rambleta, que és un edifici emblemàtic, no? Vale. Tu saps la història d'ací? Sí. Pues ara, conta-la. Vaig a intentar-ho. Pues estem ací a la Rambleta, pues és un lloc molt emblemàtic, que bàsicament és un contenidor de cultura, art, gastronomia, i avui té els màxims representants de l'agrupació, que no és res de bades, eh? Així que podem fer dir que avui la Rambleta es convertís en la nostra casa, per exemple. Exacte. I nosaltres en parlant, i com que la Xana no s'ha donat compte de res, que s'ha equivocat tres vegades, nosaltres mirem el guió com si estigueren llegint i seguim improvisant. Te pareix bé? Vale. Ara és tu la primera vegada que ho fas. Ja. Així, que sàpiguen que és la primera vegada que fiquem veu femenina en l'exaltació de les falles del Marítim. A Paloma. Gràcies. 49 anys, sense una veu femenina. No, però va, estem en un acte molt important i no espera més. I és que segons l'article 31 dels estatuts de l'agrupació de falles del Marítim, avui les falleres majors, presidents infantils,
falleres majors infantils i presidents del primer any de càrrec, anem a rebre la insígnia platejada de l'agrupació. Ojo ahí, Mari Carmen. Ja que veure com ha de prendre la secretària general, has madurat una barbaritat. És que estic jo d'una paret que està... Estem deixant el pas, crec que bé, perquè no estem dient res del que n'hi ha al guió, però estem ben mal que això és un assaig i no estan mirant molt 800 persones. Nada, res, res. Jo me'n vaig a quedar així, si te pareix, però a sols no podem estar, tenim que presentar... Ah, però te vas a quedar amb mi. Home, clar, no? Ah, pues és que ja m'agrada un escenari. Ai, hola, com esteu? Autoritats, què tal, com esteu? Paloma. Gràcies per vindre, Moltes gràcies. Paloma, és que saps què passa? Que com a secretària tu estàs en un posicionament ahí, detrás, trista, sense fer res. Paloma, no tenen valentones, que estem en l'acte de la salutació. Ai, perdó. Ja vindran les directives, ja m'aixecaràs. Vale, va. Bueno, anem a rebre el nostre president de la Federació Agrupació Falles de Marítim, Julián Caravantes Javalones. Les 46 comissions de falla que composen el Marítim. És moment de transmitir la vostra estima perquè senten el foc del Marítim. Així que preguem, per favor, que aplaudiu molt, que si no l'acte no té... Des del principi fins al final. Correcte. Tot preparat, president? Anem a rebre a la primera comissió, la primera falla. La falla Sants Just i Pastor Serreria. Fallera Major Infantil, Aitana Rodrigo Martín. Presidente Infantil, Thiago Rodrigo Martín. Fallera Major, Alison Dayana Cisneros López. Y el seu presidente, Adolfo José Marmaro García. Fallera Major, Sara Caballero Martínez. President, Francisco Javier González Ríos.
Torani Olivos. Faller Amateur Infantil, Ana Ballester Moncó. Presidente Infantil, Cristian Navarro Romaguera. Faller Amateur, Paula Bielsa Casanova. Presidente, Óscar Sáez Prieto.
Falla conserva Berenguer Mayor. Fallera Mayor Infantil Ana María Olmos Cedral. Fallera Mayor Paula García Consuelo. Presidente Daniel Olmos Orcajuela. Montoro Capilla. Fallera Mayor Alba Ferri Rodríguez. Presidentes Domingo Carrera Sánchez y la presidenta Aida Berenguer Pastor.
Fallera Mayor Infantil, Leire Bazán Gutiérrez. Fallera Mayor, Alba Barberá Nieto. Presidente, María Alberto Barberá Santa María. Bautista Perales. Fallera Mayor Infantil, Blanca Fernández Benavent. Fallera Mayor, Carla Toledo Carrión. Presidenta, Sonia Iborra Chiquillo. Thank you.
Fallera Mayor Infantil, María Amparo Fornás Franco. Presidente Infantil, David Segura García. Fallera Mayor, Sandra Franco Gutiérrez. Y los señores presidentes, Mercedes Palicio Lobón y Carmen Segura Molina. Fallera Mayor, Cristina Alexandre Ortuño. Presidente, Manuel Pascual Vela Llorens. Sofía Sellés Félix. Presidente Infantil, Carlos Belenguer Vaquero. Fallera Mayor, Marta Montesinos Serrano. Presidente, Vicente Gimó Benedito. Presidente Infantil, Iván Ventura Rocafull. Fallera Mayor, Lucía Gregori Jiménez. Presidente, Marcos Aires Engasa. Els apellidos han dit correctes, ahí és com noms. Estem perfectament alineats
Juanillo, no veus? I ara, te pareix que tenim una sorpresa per a tu? Ai, vale, pues bé. Anem a veure una cosa, però és que tens que veure-ho detrás. Tens vens a nosaltres, la R. A veure, vamos a ver, Julián Gravantes, jo parlo a l'Alessia del Cabañal, que és molt malament. No passa res, me comprenen, no? El públic present, gràcies, gràcies, gràcies. Jo és que sóc de Cuenca, aleshores. Juan, ¿Juanmi? Anem a la xurreta, vinga, va. Mira, que no passa res, Juan, que està fenomenal, tu no passa res. Mare meua. Thank you.
no res. Tres cosetes, com a molt, però ja l'any que ve lo corregim, si no m'ho fa. Tu m'has dit, el guió és el que hi ha allà a l'esquerra. Jo que faig ixe guió? Però qui té el guió del 2020? Totes les setmanes tenen igual. Què volies? No sé. Jo sóc, ja ho sabia, però da igual. Pareix que volgués, no sé, rememorar els temps del coronavirus o qualsevol cosa. De veritat, Juanmi. Ai, va. El que sí que tinc que dir-te és que tenim uns ballaols al marítim que no poden ser més artistes. Per això, per favor, públic present. Un aplaudiment per a Maite Felipe, Pilar Sacho, Ana Domingo, Raquel Mora, Gabriel Magrana, Macaña, perdón, Tomás Santa Cerezo, Enrique Paricio y María Castellet, perquè han ballat i veu com fer. Meravellós. Si és que som una agrupació de molta artista. I una enveja, la enveja... Ells sí que ho fan bé, no com tu i jo. I Julián? El president, Dios. Per favor, Julián, Caravantes i Jabaloyes, que acudisca a l'escenari per a rebre a la resta de falles. Gràcies, Julián. Va tot bé, Julián. Si és que ja t'he dit, som l'enveja de tota la Corriptornà, el vent i el mar de les falles de València. Som de categoria i tots del marítim som del llevant. Estàs arreglant-ho. Continua. Bo, va. Sí, vale, poder. Som del València, del llevant, femení, masculí, del bàsquet, del rugby, de tot. Som de tot, clar que sí. I som fans del nostre marítim. I també una part imprescindible del nostre marítim són les seues falles. Sí, per supost que sí. Clar que sí. Vostres, deixeu-la, que ella va envalentonant-se poquet a poquet. I veurem com la parem. Los que va treballar i tot al final de l'espectacle. Les falles. Ah, sí, perdó. Va, anem allà. Falla Sant Pere, Mare de Déu de la Verge de la Vallivana. Fallera Major Infantil, María Calvet Suñer. Presidente Infantil, Gerard Dainós Cardona. Fallera Major, Estrella Torres Carreño. Presidente, Rubén Oliver Silvestre. Fallera Major, Esther Vicent Sancís. I els seus presidents,
José Vicente Yago, Juan Antonio Cortés Rosique y Javier Cañada González. Infantil Nerea Ballester Aguad, presidente infantil Alex Suni Sandalinas, fallera mayor María Jesús Gil Quesada, presidente Miguel Sual Payar, José Luis Gomar Andújar, David López Díaz. Fallera Mayor Nuria Reds Gascón y presidente Manolo García Tornero.
dia, Sams, Just i Pastor. Fallera Major Infantil, Aroa, Gozalde, Falcó. President Infantil, David, Dueñas, Sevilla. Fallera Major, Lucía García, Cañizares. Presidents, Alexandro Simón Rivas i Ángel Pedro Cerdán Torrecilla. Enhorabona a la Falla Indústria Sant Just i Pastor perquè en guany fan 50 anys. Enhorabona. Ferrer, presidente infantil Marco Martínez Montaña, fallera mayor Carla Torcal Martín, presidente Juanjo Martín Jimeno. La seva presidenta, Paqui Martínez Jiménez.
Coque, presidente infantil Francisco Damián Dol Iago, faller major Pilar Bataller Ortuño y presidente Vicente García Palau. Fallera Mayor, Mireia Igual García, presidente.
Amalio Herrán Tellado. Thank you.
García Pina. President infantil Nicolás García Pina. Fallera Major Núria Lucena Montor. I la seva presidenta, Mari Carmen Gurrea Estrella. Del molí este que m'ha ficat així. No, no, no. Jo crec que ja el temps, com a mi, ja de veure el resultat final, no? Des de representants. Sí, i... Julián, entra, entra cap a dins i ara te cridaré. Que casa... És que jo, a l'estim a l'escenari... Que misterio, ara... Puede ser... Jo crec que el públic ha estat de meravella, perquè ha aplaudit des del principi fins al final, ho ha fet molt bé. Ara, un altre aplaudiment per a vosaltres? No. És que tenim que fer temps. Imagina't que així davant tanta gent. Però, a veure un moment, 1, 2, 4, 5, 6, 7... Molt poca gent que ho veig. Molt poca gent al bar. No, molt poca gent, mira, els dilluns quasi, quasi plens. Ja. La falla, la fita i conserva... Jo tinc a dos fitxats, eh? Mira, conserva, mira. Està a la plaça de la Creu. Ah, està... Ah, que conserva està ahí. Ah, vale, vale. Au, conserva, pregunta a veure, la fila, la falla... Ah, ja presenta... Ai, la presentació, ja. L'excusa de la presentació. Vols que jo me n'aniria... No, no, me n'aniria amb les falles perquè passaren així i aplaudint, però massa allà. Anem a buscar el president, perquè jo el president no es troba. Tu el veus? On està? President? A veure, president, a favor, diga algo. Ah, si està allà. Home, hola! Com va? Però no, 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 mireu, mireu. Però quants de seients n'hi ha avuit? Pareix que vaig a un autobús. A un autobús? A un autobús. Pareix un autobús, saludeu, per favor, saludeu. La banda dreta, saludeu. I ell a la dreta, i ell. La banda esquerra. Bé, però com és gratis, un altre aplaudiment per al president. Sí, sí. El sector canyame larga una salet. No n'hi ha ningú. A veure, un per allà. La Malva, Cabanyany. Un, mira, Javier, perquè li donen la insignia, que si no, ja estaria el bar també. A veure... Ah, no, mira, aquí, hola, paro! Mira, va, ja tenim. Va, prou president, prou president. No anem tampoc a fer un drama. I ara, per a que se note que tenim uns presidents que estan molt agraïts en el públic, demanen que només aplaudisquen els presidents i presidentes que estan davant. Al públic, aplaudiu-los. Ahí, ahí. Estan ahí, se nota, estan ahí. Molt agraïts. Escolta, jo vaig a... El dia dels aplaudiments. Jo vaig a pegar... Poquet, poquet. És que sóc cotilla, que la nena... No cantes, parama, per favor. Què passarà? Què misterio? Ah, molt bé, no? Oye, molt... Ai! Mare meva, a veure... No, no vull mirar. Ai! M'he emocionat i tot, mira. Ell de punta. Jo, xo. Està molt ben organitzat, la part de dins. Tira-li un copi. Què vols, que l'Oriano estava allà? Sí? Bueno, doncs ara sí que el tio dels aplaudiments va demanar un aplaudiment d'ell, que són 40. I esperamos a vostè ixe magnífic aplaudiment. Estan les nostres representants femenines d'esta meravellosa agrupació.
Aplaudiment per a elles, per a les nostres representants de la Federació Agrupació Falles del Marítim. I 13 senyoretes que també han sigut exaltades al Palau de Congressos. Són també les protagonistes de 2023 i formen una part imprescindible de l'exercici faller. Així és. I en aquest moment tenim el plaer de comptar amb l'estimada presència de les falleres majors de València i les seues cors d'honor. Així que, música, maestro! Cor d'honor de la fallera major infantil de València. Vera Pérez Corazán. Per favor, sí, gracias. Thank you.
Paula Abel Martínez. De tindre dins d'este grup d'estrales a dos falleres nostres. Unes xiquetes que estan vivint un somni, el somni de tota fallera. Poder formar part de l'acord d'honor de la fallera major infantil de València. Alcem-se. Alcem-se en peu i rebam, com es mereixen, a les xiquetes de la Falla Progrés Teatre de la Marina, Daniela Font i Juan.
I amb l'acord d'honor de la Fallera Major de València, les senyoretes Belén García García. Carolina Urgel Martínez. María Fernández Coronel.
Marín Peiro. Una vegada més tenim l'orgull de tindre entre les senyoretes de l'acord a tres components del nostre marítim. Elles han viscut este moment com de falleres majors de l'agrupació. Un dia estagueren ahir, representant a la nostra casa del marítim. I ara, avui, estan ahir, visquent este meravellós moment i tots els que es queden. De la Falla, Avinguda de França, Alfred Torán i el Mos, Glòria Chávez Montagut. Barri Veteró, Ana María Arce Chovares. Falla reina Vicent Guillot, Anabel Martín Oliver. És la xiqueta més rellevant del món faller. Amb tot l'estudiasme que el seu càrrec ostenta, tinc l'orgull de nombrar a la fallera major infantil de València, Paula Nieto Medina.
màxima representant del món faller. I avui la tenim així, en la nostra casa, en el Marini. Fallera Major de València. Laura Mengó Hernán. Que vos acrediten com a màxims representants de la festa fallera. Encara que avui les vostres cares es mostren més sorrients per estos dos dies de somni que heu viscut, la realitat és que porteu, des de que vau començar el regnat, conquistant els nostres cors amb esos somriures. És impossible no apreciar-vos. Només cal escoltar a Julián parlar de les seues xiquetes, les que li van conquistar a ell i a tota València. I de Paula, una representant infantil tot terreny que porta les falles en l'ADN. I com no voler apreciar-vos a vosaltres, xiques? Només cal escoltar els vostres amics, familiar, parlant del vostre sentiment per la festa. O veure com Esther i la seva família parla de l'aula. Parla com viu la festa, com ama la festa i que és una gran, gran representant. Sou amants de la festa i ho esteu demostrant dia a dia. De part de totes les falles del Marítim, gràcies per tot el vostre esforç, per el vostre efecte a la festa i pel símbol de la dona valenciana, fallera actual. No podem més que rendir-vos homenatge i fer-vos saber que es feu voler per tot un poble que vos admira. Gràcies. I em poso com secretària general. Com mostra del nostre respecte i reconeixement i segona obra en els nostres estatuts, desitgem impostar l'insígnia d'argent honorífica de l'agrupació de falles del Marítim a la fallera major infantil de València, Paula Nieto Medina. Deixem imposar l'insígnia d'argent honorífica de l'agrupació de falles del Marítim a la fallera major de València, Laura Mengó Hernández. Daniela Beatriz, quina sort tenim, és que estem trobant molta faltada al nostre Marítim, però no podem ocultar lo feliços que estem per veros formar part d'aquesta meravellosa cordonor. Com reconeixement de nostra estima,
vos otronguem l'insignia d'argent honorífica de nostra agrupació. Daniela Fontigual, component de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València. I Beatriz Simón Molina, component de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Glòria a Maria i Anabel, l'agrupació de Vall de Marindí me sent molt més que satisfeta de que tres xiques, tres, tan magnífiques com vosaltres i a les que coneguem de ben prop, formeu part d'eixa flamant cordó. I com a reconeixement de la nostra estima, vos torguem l'insígnia d'argent honorífica de la nostra agrupació. Glòria Chaves Montagut, component de la cordó de la Fallera Major de València. Ana Maria Arce Chovares, component del Cor de Nord de la Fallera Major de València. I Anabel Martín Oliver, component d'honor de l'acord d'honor de la Fallera Major de València. A gaudir del que està per vindre, a gaudir del marítim, dels fallers, de tot. No, Juanmi? No ens queda res. Però bueno, a totes, que vos queden moltes emocions. I nada, agraïm de nou la vostra presència i anem a acomiadar a les Corts d'Honor de les Falleres Majors de València. Música, maestro! Enhorabona i gràcies per estar avui així recolzant este acte. Xiquetes, Vera Pérez Corachán y Daniela Tirado Romero. Un fuerte aplauso para ellos. Daniela Fontigual y Lara Vizcaíno Moreno. María Elena Blanquer Muñoz y Daniela Segura Mora. Olimpia García García y Paula Abel Martínez. Galvez Bocoli y Carla Tomás Sánchez. Beatriz Simón Molina y María Requén Gómez. Muchísimas gracias, señoretes Belén García García y Marta Durán Cerdán.
Mar Berchel Ferrer y Cristina Madrero Soria. Señoritas Laura Valero García y Gloria Chávez Montagu. Carolina Urgel Martínez y Ana María Fernández Coronel. Ana María Los Echóvares y Diana Parra Montaña. Y Anabel Martín Oliver y Carmen Marín Peiró. Que tenim els nostres sentiments per a ti. Tota la nostra admiració i estima per a la Fallera Major Infantil de València. Paula Nieto Medina. Sempre tindràs un lloc privilegiat en la nostra agrupació, en el nostre marítim, ta casa. Es veurem en altres ocasions si ja estem impacients per tornar a veure. Agraïm de nou la teua estimada presència, desitjant-te que tingues unes espectaculars falles. Enhorabona i gràcies de nou. Senyores i senyors, Fallera Major de València, Laura Mengó. Hem estat un poquet desastres, però ens hem presentat així sin ego i hem fet el que hem pogut. Por me dones i penses, por me dones. No et preocupes, Paloma, que així avui ho tenim tot resolt. He convidat a un gran faller
amic del marítim i personalment molt estimat per nostre president. Avui ens acompanya un enginyer químic, director general d'Idiomes i Oci i guionista de Falles i Fogueres. A més, de faller de la comissió Mestre Gozal Bon Conde d'Altea. El nostre mantenidor ha sigut president de la seva comissió durant 6 exercicis, vicepresident i delegat d'infantils, té en possessió el bunyol d'or i brillants amb fulles de llorer, la màxima recompensa que otorga la Junta Central Fallera, com tots sabem. Així i tot, ha sigut delegat d'infantils, vicepresident de l'agrupació de Falles Gran Via, qui li va otorgar el seu premi de l'any 2000. Actualment és vicepresident de Relacions Institucionals de la Interagrupació de Falles de València i una de les persones essencials en la taula de seguiment i de seu rol per a la celebració de les Falles 2021 junt a la Conselleria de Sanitat. Quin mantenedor! Ja ho crec que sí. Té la paraula en Miguel Prim Sorribas. Bé, bona vesprada ja. Després de desfilar se'n diu Falleres, jo no soy el enemigo. La nota que aquestes falleres majors que veu així, jo demanaria un altre aplaudiment per a elles. M'han fet innovar en això de lo que és el discurs de mantenidor, i jo ha creat el postdiscurs de mantenidor que tindrà lloc en unes nits, en les pròximes setmanes, en les que ens toparé amb elles a soles i poder dir-los tranquil·lament tot el que mereixen, tot el que mereixen que se'ls siga dit, perquè són 92 falleres majors, quasi 92, i tinc molta informació perquè m'han manat molts mails, etcètera, etcètera. I bé, o sigui que anem a començar. Falleres majors, falleres majors infantils, presidents infantils, presidents i presidentes via 1, via 2 de l'estació Joaquín Sorolla, autoritats municipals, Santi Llamparo, que sempre estan, segundo comandant de Naval de València, president de la Interagrupació de Falles de València, com jefe, president de la Junta Major de la Setmana Santa, manera candidata, Núria, amiga, però sobretot fallera, benvolguts, fallers del marítim, estaria cometent alta traïció si abans de començar no recordara la persona que em va ensenyar el marítim, qui va fer que m'enamorara dels seus carrers, dels seus costums i de la seva forma de ser. Per si de cas, com sempre m'avisava, si vas a creuar serreria, porta el passaport, que hem ficat una tanca. I així el tens, amic Pepe Buena, Gordo. Dia de la meva vida que no me'n recorde de tu, i per tu avui assumiré la veu del teu poble, un bes al cel, i que sàpigues que esta festa sense tu és una miqueta pitjor. Fallers i falleres, mariners d'una nau carregada d'il·lusió, navegants d'una mar de foc, d'una vida en constant manejol al son de la música i els trons, però amb el cor en calma, per saber que fent falla naveguem en el rumb correcte i amb el vent a favor de les nostres consciències, encara que a voltes eixe vent bufe en contra de les falles i a favor de pirates o contrabandistes que fiquen núvols a la fe del poble i tenen per bandera la tempesta. Fallers i falleres despoblats marítims, habitants d'una terra amb sabor a titaina, olor a sal i aroma a poble que a vora mar aguarda amagat com si fora un tresor dins d'una gran ciutat. Marítim, lloc on la mar i les flames ballen la dansa de les falles, on els misteris passegen pels carrers en silenci i on no podem dir que a este barri
mai s'ha trencat un plat. Conscients de que una resurrecció es pot viure un 20 de març o un diumenge de Pasqua i que pots morir un dia de Sant Josep o un divendres sant. Carrers on conviuen capítols de la història de la dos voltes que hi ha a la ciutat de València amb el remor de la mar. Carrers que guarden i que callen. Carrers que són guardians d'una infinitat de secrets que van plorar perquè tu vas arribar tard a aquesta cita furtiva amb la fallera major de la falla del costat. Haguereu pogut canviar la història, però els balcons guardaran el secret, encara que van voler plorar a ella, perquè mai anava a arribar. Altres voltes uniren la nostra falla amb la falla veïna, perquè era molt guapo, eixe fadrí, qui per arribar a casa per la nostra falla sempre havia de passar, o a voltes no, però interessava la seva ruta alterar, per a mirar de reull a eixa fallera, que avui és la mare dels seus fills. I a la fi, el que pogués ser, el que no es pot contar, i les famílies que s'han construït, són fruit de ser part d'un barri que és poble i que fa de la proximitat una de les seues virtuts, per a no saber on acaba la demarcació d'una falla i comença la següent. Com sempre trobarem amics, com sempre seràs benvingut. Farris, on a costa de suor i patiments, aconseguir cada implantar falla és quasi un miracle i per això els seus fallers i falleres es senten tan orgullosos d'un any més la vida junts poder celebrar. Els poblats marítims, on viuràs en calma, menjaràs bé i on sempre que la vida et separe d'ells, a ells somiaràs en tornar, recordant d'eixa brisa que en mesos de primavera la frescor es regalarà, però en un dia d'estiu es convertirà en un ponent violent i salvatge que és el que et farà sentir-te ofegat. Tal volta, encara que els anys facin majors a les persones, la seva joventut encara passeja pels seus carrers, deixant marcats a foc i sal tatuatges en els nostres pells, que no són altres coses que carícies de la vida, que fan despertar records, secrets d'històries, d'històries secretes, que pintaven de blau un futur que podia ser gris. Històries de passejos a peu per a vore falles, per a vore masquetaes, i respirar ambient fallet pur, que començaven a Nazaret i acabaven al barri d'en Xirós, i que la nostra memòria guardarà sempre, perquè hem de recordar que els artistes de la falla municipal infantil començaren la seva carrera a Aras del Puente Castell de Pop. Segur que tots coneixem a Ceballos Sanàbria, seguint per Nazaret i també en falles infantils serà inoblidable a Major Moraira la trajectòria de Pedro Rodríguez en secció segona, quasi sempre. Anant ja que al port, al carrer Conserva, sempre guardaran el regal que Pepet els va fer una falla de cavall i caldria no oblidar que no sempre cal tindre molts diners per a tindre molt bons artistes. Este seria el cas de Progrés Teatre de la Marina, com van plantar Vicente Lorenzo, Vicente Anuela i Joan Blanch. I entrar al cor del Cabanyal, a Barraca Espadal, poder dir que Alejandro Santaolalla es va plantar probablement la millor falla de primera vez de la història, per cas capitals, del 17. Pronte arribaríem al mercat del Cabanyal, on aposten per fer-se un lloc a primera A. I a pocs minuts de camí, recordarem com l'últim velliter va ser indultat infantil ja pocs anys, fa pocs anys al barri de Berteró. I com a record d'èxit, ja en la Malvarrosa, rememorarem l'època de Lluís Herrero en Sant Rafael, i ja queda poc per caminar, però hauríem de parar a Malvarrosa per a recordar les mítiques falles de Pepe Puig, vaigles senyorials portalades de llum. I acabaríem el passeig que encara que hem fet a soles 10 parades, per això no del postdiscurs, realment en té 46. Tantes falles com del marítim, i a l'última és on trobarem el record de les falles infantils de Salvador, faller i artista d'Ingeniero Manuel Maese. Clar està que no es dona temps, però que el nostre passeig passarem per Isaac Peral, Avinguda de França, Menorca, de Prox Platja, Mestre Baix, J.J. Domini, Arquitecte Alfaro, Plaça de la Creu, Rosari, Columbretes, Reina, Josep Benlliure, Escalante, Barraca, Sant Pere, Llamosín, Remonta, Riu Tajo, Doctor Álvaro López, Mestre Ripoll, Indústria, Vidal de Canelles, Cruz Verge del Carmen, Serreria, Rubén Darío, Politécnica, Poeta Masí Ros, Cedro, Plaça d'Honduras, Barri de Sant Josep, Yecla, Manuel Candela, República Argentina, L'Alguer, o qualsevol falla del marítim, on s'han fet carrers adornats, grans mascletades, belens, creus de maig i milers d'activitats. Perquè el marítim va ser un referent i té la capacitat per a ser una agrupació activa i puntera. I és en cada una d'aquestes comissions on trobarem dones i xiquetes que enguany han donat un pas avant per a representar-les, per a passejar els seus escuts amb orgull i sense rubor. Puc assegurar que el marítim
d'enguany unes falleres majors superlatives. A vostres xiques, a vosaltres xiques, vos diré que deveu viure la vostra història amb autenticitat, perquè sereu el far de les vostres comissions, que indicareu el camí a mariners perduts, junts als vostres presidents. Sereu l'estel que deixa la lluna a la mar per a marcar el camí cap a les falles. I una recomanació, el segle XXI és el segle de la comunicació. Per això hem de comunicar-ho tot molt bé, aixina que conteu tot el que vos passa. El meu consell és convidar-vos a totes a sentir més i a pensar menys. És a dir, que deixem de pegar voltes a tot i centrem-nos en ser feliços. Passegeu per les vostres comissions, deixeu la vostra empremta i, per supost, doneu vida al major nombre de somriures possibles, perquè ser fallera major és l'espai que la festa guarda per a reconèixer la dona i mostrar sense cap pressió les seues virtuts, deixant darrere la necessitat de reivindicar-se i buscar reconeixement cada dia. Tal volta les falles van ser unes avançades al nostre temps. Per això, i si és aixina, el vostre aroma es guardarà en una botella de records per a no perdre mai la essència, i quan el sol s'amague per ponent i es faça venir, adoreu estar submergides en les vostres comissions. Ningú com ells vos envoltaran d'estima. Tot això passarà perquè la vostra vida es falla, i per les falles donaríeu la vida, perquè les falles són la vostra vida, i sense les falles no s'entendria la vida. Totes juntes en guany formeu el cor de l'agrupació de les falles del marítim. Agrupació com a tal probablement no tinga una definició al diccionari que resolga el dubte que plantegem, però un bon intent podria ser el següent. Agrupació fallera és el fet que mai en cap plaça falti un ninot que cremar, és reunir-nos en les alegries i unir-nos entorn del dolor d'algú que a tots fan seu. És voler, és ser i per supost estar. És treballar sense més pretensió que la pròpia acció. Agrupació és felicitar en públic i criticar en privat. És bona voluntat, és tindre un plat de cacau en qualsevol casal, és la resulta de les coses que aquesta et dona, restant lo que et lleva amb resultat positiu. Finalment, l'agrupació és admetre i sobretot acceptar els errors, errors que ben entesos poden guardar dins de si un ampli marge de millora, i és unió incondicional. De la vostra mà, els poblats marítims esperen il·lusionats que algú els diga que seran de majors, perquè volen que ja per fi es deixen de ser allò que són, un poble que viu en pau i que necessita una resposta a la intenció de continuar sent barri, necessitat de que ningú se'n vagi i que el barri no siga altra volta moneda de canvi. Per això, recordeu, falleres majors, que sou guia i sou el far de la llum que les vostres comissions seguiran, i que no heu de callar, per més que algú s'empenya en silenciar la veu que no li agrada, intervenint les aigües de les vostres paraules que brollaran per ser vostres d'una font clara. Parleu a tots els que vulguin escoltar-vos, que se troben en una o altra banda, perquè portareu paraules de concòrdia als fallers, i són les falles, i vos les demanen. Sempre sense oblidar que les falles, quan cauen a la fi, sempre acaben alçant-se, i que la unió de milers d'ànimes falleres tenen la virtut de disputar a Déu la capacitat de crear. Que juntes dibuixeu un mar de confiança, on la festa de les falles se sentisca cuidada i segura, perquè aixina va ser com el sol va decidir que així naixquera tots els matins la llum, i la mar es va quedar a viure. La vida de les gens dels vostres barris vos ha regalat un testime cada dia quan naix de nou el sol. Si vos pareix, jo me callo i tornarem a passar falles, i ara, com dien els vostres majors, me'n torne a València. Però que ningú tinga quimera i que no aparega un mar de dubtes sobre el vostre voler per les falles, perquè fallers i falleres podran traure-vos del marítim, però mai podran traure el marítim de dins dels vostres cors. Bones falles, bon vent i bona canela. Moltes gràcies, Miguel, per les teves paraules i l'estima amb la que parles de la nostra volguda agrupació. Impressionants paraules de Miguel Comín. Està entenint només la satisfacció de comunicar-te amb ell, que ha sigut recompensat amb l'insignia d'argent de l'agrupació de Falles del Marítim. Convidem a Julián, pues, a imposar-te este reconeixement en nom de les Falles del Marítim. Sí.
Moltíssimes gràcies, Miguel. Gràcies a vos, Roman. Sí. És molt emocionant veure a la gent que estimes ser premiada per la seva labor per l'espai, sobretot. És un moment... Què passa? Les ulleres. Jo no vull dir res, però tu has començat sense ulleres i ara estàs amb ulleres. És que la vellera no perdona, Juan Pérez. M'has ficat una trampa. Ara has començat en la font 20. Has passat en la pàgina 20 a la font 14. Sí, però si no i ara tinc la font número 12. Ah, és el que n'hi ha. No passa res. Sí, sí, no. Que dia, que és molt, molt, molt emocionant i que tenim la sort, a més aquest any, de premiar a molts amics de nostra agrupació que segur voldran viure ja aquest moment. Procedim primer a otorgar l'última insígnia d'accent honorífica al nostre mantenidor de l'homenatge a la senyera i un gran amic de totes les falles del Marítim, en especial un gran amic de la falla Avinguda Tarongers Universitat Politècnica Camí de Vera. L'agrupació de falles del Marítim otorga l'insígnia d'accent honorífica al rector de la Universitat Politècnica de València, en José Capilla Román. L'agrupació de Falles de Marítim otorga l'insígnia d'argent als següents presidents de les comissions agrupades que, en exercici de les seves funcions, hagin exercit el seu càrrec durant 6 anys. Primer lloc, Alejandro Simón Rivas, president d'Indústria Sants Just i Pastor. Tenim que disculpar a Àlex, que no ha pogut vindre, però li donarem insígnia en una assemblea on estiga, no passa res, val? Anem en el següent premiat. Jesús Caballer Sánchez, president de Josep Maria Daro, poeta Mas i Ros. I continuem amb la presidenta de la falla Isaac Peral Méndez Núñez, Pilar Sanchís Peral. Just i Pastor Serrador.
als següents directius de l'agrupació que, en l'exercici de les seues funcions, hagin exercit el seu càrrec durant 6 anys. Juan Carlos Gallego Cuevas, faller de Ingenier Manuel Maese, Cristóbal Llorens. Rosabel Gurrea Estrada, fallera de pare Lluís Navarro Remonta i a més directiva. L'agrupació de Falles de Marítim otorga l'insígnia d'argent en la seva proposta i votació en Assemblea General de Presidents a Cristina Suay Bosch. Que estan celebrant els seus primers 25 anys de vida. En esta ocasió, concedim este reconeixement a la Falla Avinguda Tarongers, Universitat Politècnica Camí de Vera. La seva proposta i votació en l'Assemblea General de Presidents a Javier García García, president de Valdarrosa, Antonio Gómez Cabit. L'agrupació del Vallès del Marítim otorga l'insignia d'or a
El Cento García Palau, presidente de Escalante en Barguillén. L'agrupació de Vallès de Marítim otorga l'insígnia d'or a les comissions que estan celebrant els seus primers 50 anys de vida. En esta ocasió, concedim este reconeixement a la Falla Indústria Sant Just i Pastor pel seu 50 aniversari. Perquè s'ho mereixen això i un aplaudiment. També volem donar-li gràcies a una senyora que n'hi ha en la quarta fila que cada vegada que passa una fallera li diu espalla i espalla i gràcies. Un aplaudiment per a la senyora, gràcies. La nostra directiva de seguretat a partir d'ara a l'agrupació de Fallers de Marítim, moltes gràcies. Oye, ni tan mal, ¿no? Para mí. Yo creo que Juan Felipe ya me ha sido el pas. No, no es para tirar cohetes, la verdad es que no para tirar cohetes, pero. Yo he pasado por muchas fases. Nervios, me emocionar. Yo qué sé, yo son muchas emociones. Yo no puedo. Estás tranquilo tú, ¿eh? A ver, pero yo creo que ya, para finalizar el acte, tenim que donar la palabra al nuestro benvolgut, presidente de la agrupación. Presidente de la agrupación de Fallers del Marítim, el grandísimo. Valga la paraula, Julián Caravantes Caron. Molt bon dia. Volguts representants del Marítim, autoritats, representants de les distintes festes falleres, amics, un any més ens trobem en este event plen de tanta emoció, pues en ella saltem els qui durant un any representen les nostres comissions falleres. Des del meu nomenament esperava amb il·lusió este dia en el que tantes voltes he participat formant part de l'espectacle o com a president de Barri Metero.
Espera haver aconseguit el que sempre reclamava, formar part d'ell, que era aunar diversió i emocions. Però davant tot, fer lluir si cap més als representants de la nostra agrupació. I escoltat bé, representat. Este acte sempre ha sigut de les falleres majors, però jo crec que els presidents i presidentes també existeixen. Per tant, no crec que hagi ofès a ningú en el canvi. Avui obrim aquesta porta a les festes que anem a viure en res i no dubte que seran meravelloses per a tots. No us perdeu ni un acte, pues quan vaig a passar-ho tot, no tornareu a tindre. I sempre vos quedarà aquesta espina de per què no vaig anar. El Marítim som més que una agrupació. Som una família de 18.000 fallers sensats. Enguany, ho he pogut palpar més de prop. Ser el vostre president m'ha permès conèixer pues, a cada fallera major i president o presidenta en els actes que hem coincidit, des d'eixe sopar en l'àtic Alameda fins al dia d'avui. Els nostres infantils, revoltosos, però al mateix temps divertits. Des de la berenar en el poli a la desfilada benèfica, a on valen lluir com a verdaders models per una gran causa. Les costums de cada una de les 46 comissions que formen aquesta agrupació o altres festes des de dins, sent el vostre representant. Ha sigut un any ple de treball, però que gràcies a la meva volguda directiva, tot així redor. I si hi ha hagut algun problema, s'ha solucionat ràpidament. Sempre en la vista posada en fer-vos més fàcil l'exercici. Encara ens queda l'entrega d'estandards i com no, els premis Pepe Giral, que segur que allà on estiga, que serà fent falla en els seus volguts Pepe Onguena, Gloria Caballero o Sílvia Genovés, per posar un exemple, estaran orgullosos d'haver vist enguany la seva agrupació ser tan reconeguda en el món faller. Engrandir-la una miqueta més a lo ja aconseguit per els meus predecessors. Espero que el dia d'avui quede el record de tots vosaltres, pues els vostres noms ja estan escrits en lletres d'or, en la memòria de la nostra agrupació. I en el seu historial sempre sereu els màxims representants del 2023. No se us oblide. Ha sigut un honor representar-vos i solament em queda dir-vos que tingueu unes falles de Déu, que vos prepareu a tope per a viure-les i que espere poder visitar-vos a tots. Vos vull a tots. Gràcies. A veure, pot ser que ens hem oblidat d'una xicoteta cosa. Una xicoteta. Anem a solventar-lo? Poqueta. Està més de mans. No diu que de cap de fora vindrà en què casa te tirarà, doncs pues jo he tirat als meus directius, als de l'agrupació de Falles del Marítim. A mi m'estranyava que faltava algú, però clar, com tu no la que manes, qualsevol te diu qualsevol cosa. Així que, per a solventar-lo, anem a rebre aquells directius que per primera volta tenen l'honor de ser directius de l'agrupació i que, per tant, tenen que imposar-les l'insígnia platejada de l'agrupació. Espera. Julián, ho has fet molt bé. Molt bé, també, un aplaudiment. Aplaudiment. Vas a tindre totes les falles, estes falles tinc. Aplaudiment per a l'ocasió. Així que si els directius estan preparats, que no ho sé, si no, esteu ahí, saludeu, si no, va, Natàlia, pots saludar. Ahí sí, si els tenim, va. Pues han anat. Vale, no passa res. Lo solventarem en la primera assemblea de presidents. No passa res. No està. Vale, no passa res. Doncs pues va, anem a finalitzar l'acte ja. És un nom, sí? Preparats? Que no les dic. Exacte, de memòria? Que no. Vinga, va, pues dir-los tu. Lucía, Natàlia, Paco i Bea, per favor. A l'escenari de la reflexió. Perquè serà que ens hem oblidat, però vos estimem. Thank you.
la petjada del fred del viscut del president. Ojo! I ara sí que sí, anem a finalitzar l'acte cantant nostre himne regional. Visca València i visca la nostra federació.